Tinc ganes de fer un revival. Gràcies per pensar en mi, però no. T'estan oferint feina? Mira, Jofre, és que estic amb algú. Sí, ja sé que abans no m'importava, però ara sí que m'importa. Amb una tia, no la coneixes? Què? Perdona, però no te'n penso donar detalls. Apa, adéu, adéu. Aquest tio està malalt. I jo sortia amb aquesta penya? Hòstia, tu. De què parlàvem? D'aquest estiu. Ah, sí. Platges nudistes a Menorca. Platges nudistes? No. Per què no anem a Londres? Anem a veure algun musical. Creus que ens posarem d'acord alguna vegada? Sí, som una mica diferents. Però això no és un problema. És un repte. Te'n vas cap a casa? Sí. El que m'espera. Ànims. Que no tens classe avui? No, avui és el dia de lliure disposició. Ah, és veritat, no me'n recordava. Víctor, tu quan calcules que te'n podràs anar al pis nou? Doncs no ho sé. Encara hem de treure les coses del pis i llavors... Llavors hauré de pintar. Ja sé que et vaig dir que et podies quedar uns dies aquí, eh? Però... Jo que t'ho agraeixo, eh? Passo d'anar a casa dels meus pares em fregirien a preguntes i no em ve de gust. Però tu creus que aquesta setmana... No sé. Potser... Vols que me'n vagi? No, era per saber-ho. Això són els... Adéu! Que te'n vas? Sí, he quedat. Però si estic fent el dinar. Però per mi també, eh? Home, i tant. Què vols, que cuini per mi i a tu et deixi penjada? Però jo no t'he dit que dinaria aquí, Víctor. Tampoc m'has dit que dinaries fora. Perquè no t'he de donar explicacions de tot el que faig. Hola. Disculpa meva, t'hauria d'haver avisat. No, ho sento, jo també t'ho podria haver dit. Jo que t'estava fent risotto. Ei, estava obert i no sabia si... Anem. Sí. Valem, ens fas fora. Sense contemplacions. Què va? Al contrari. Em fa molta il·lusió que m'hàgiu vingut a veure. Què? Traiem un tema de conversa? Que si no ens posarem sentimentals. Doncs al costat... No, que al costat de casa meva han obert un restaurant vegetarià que fa molt bona cara. Doncs jo estic pensant a redecorar la casa. Ara amb la criatura haurem de fer canvis. Doncs he tallat amb el Víctor. Això sí que és un tema de conversa. És el millor que podies fer, creu-me. Dona... Mira-te-la. Però si sembla una altra. Això és veritat. Sí. És que... Arlet, ara el que has de fer és viure la vida. Conèixer gent, tenir experiències, divertir-te. Paula, que ho acaben de deixar. I què? Doncs que necessitarà temps per refer-se. Jo, si ho deixés amb l'Eduard, quedaria fet a pols. No podria, al cap de 4 dies, estar amb un altre. Oi, Lídia? Sí. Hola. Surto fora, que aquí no hi ha cobertura. Què dius? Crec que ens estem perdent alguna cosa. No. Ei, Víctor, que m'aixafes. Però què fas al llit?
Pensava que dormiries a casa de la Dani avui també. I jo, com tinc l'esquena desfeta de dormir a terra... Molt bé, doncs ja hi dormo jo al sac. També podem dormir els dos aquí, eh? No, no podem. No siguis tonta. Si dorms a terra, acabaràs amb l'esquena desfeta. Ja t'ho dic jo. Víctor, va, per favor. D'acord. Demà començaré a pintar el pis, eh? I tranquil·la. Em perdràs de vista de seguida.